Vam inscriure el nostre fill Ivan per cursar segon de l'ESO. Estava molt desmotivat i no li agradava estudiar. Teníem referències del col·le pels amics del CAU, que eren molt bones persones i molt bons estudiants. Coneixedors dels valors del col·legi, vam apostar per Maristes Champagnat. Al començament va ser molt difícil. Ell no va acceptar el canvi i no li agradava estudiar, estava desmotivat i amb l'ajuda de tot l'equip docent vam fer aquest llarg camí amb la comprensió, amb una dedicació impagable a ell i també a nosaltres com a família. Gràcies als seus professors i professores i a l'equip directiu, el nostre fill avui és un home amb un futur per endavant. El fàcil és treballar amb nens que són grans estudiants, treuen bones notes. El difícil és treballar amb nens desmotivats i que no els agrada estudiar. Per això agraeixo tant la tasca que han fet amb el meu fill, perquè el sistema educatiu no contempla aquest tipus de nen i en aquest col·le he trobat que sí que contempla aquest tipus de nen. Per nosaltres ha sigut una experiència inolvidable. Crec que tindrem sempre en el nostre cor els maristes i espero i desitjo que no defallin tampoc. Moltes gràcies.